Què tal? Aquí estic corrent, a casa tinc 20 metres com a molt per córrer i ja porto 25 minuts. Estic a dalt ja. I m'ho passo molt bé! Jo corro a casa. Puto baixo. Quan de bon dematí baixa el primer veí, que encara el dia és fosc, jo li escolto el trepig, temerós, des del llit, i el crec un lladregot. Car baixa tanmateix com després d'un mal fet, talment comptam les passes, a voltes com corrent, palpentes per l'escala. Ara ja arriba baix i aixeca el forrellat de darrere la porta. Si es sent el vigilant, sembla que s'ha aturat, com si amagués la roba que haurà pres del terrat. Un bon farcell, i nova. S'obre el balcó de dalt i és l'Antònia qui es plany. Pare, us haveu deixat el paquet d'esmorzar, valga'm Déu, i quin home! Encara el vigilant, amb el bastó flamant, va tostant les llambordes.